Doncs aquest llibre, que es diu Cercant empremtes, històries del segle XX a Mas Ventós de Finestres, es fa perquè és un encàrrec del senyor Xavier Fises, que és el director d'aquest hotel que tenim aquí darrere, que és l'Hotel El Ventós, de Sant Iscle de Colltort, que està dintre del municipi de Sant Aniol de Finestres, i llavors el que es pretén, doncs, és buscar tot el que és la història de la casa i la història de la família Ventós, que és la que va comprar, doncs, el 1394, això ja ens remuntem, doncs, a l'edat mitjana, fins als nostres dies. Llavors es fa perquè hi ha una sèrie de gent i unes històries orals, que són 10 persones, a les que no es vol, doncs, que es perdin, doncs, aquestes històries, perquè no es poden trobar en cap enciclopèdia ni cap més lloc que no amb les entrevistes que hem anat elaborant durant aquests 8 mesos. I són unes entrevistes, doncs, que estan fetes a gent relacionada amb la muntanya, amb la finca. Aquesta finca que en la que estem ara, doncs, té 400 hectàrees. Doncs, si posem que una hectàrea és com quasi un camp de futbol, doncs ja ens podem imaginar, doncs, la grandària que té aquesta finca. Aquesta finca té 3 cases, que és el Grau, Can Barranc i el Ventós. El Ventós és la més gran, era la casa per, i llavors en aquesta casa, durant el segle XX, hi ha anat passant una sèrie de persones que encara, doncs, estan en vida. El Xic Oliveres, l'alcalde de Sant Aniol de Finestres, en Pere Franc, en Climent Pont, en Pere Joventeny, el seu net, el Xavi Grabulosa, que també ens ha ajudat molt, i tota una sèrie de persones que, fins a arribar a 10, doncs, són els que completen el tema. Un és un traginer, l'altre és una persona que havia treballat molt en la zona del Ventós, perquè havia estat vivint aquí fins als 12 anys, la llenya, el carbó i totes aquestes històries, no? I es reflexen en aquest llibre. Doncs aquestes persones el que expliquen és com aquesta zona sempre ha sigut molt autosuficient, tot i que va tenir la Guerra Civil Espanyola, no, això no va ser un impediment perquè, doncs, es pogués cultivar moltes coses. Llavors el que es cultivava era realment per als seus animals i pel consum propi. Llavors aquí darrere tenim una casa que es diu la Plana de les Medes, aquí al costat, aquí cap avall, cap a Sant Iscle, també tenim moltes masies, cap avall també tindríem aquesta que dèiem la Canova, i totes aquestes masies que fins al 1960-65 van estar totes plenes. Això vol dir que en aquesta zona, doncs, hi havia molta feina relacionada, com hem dit abans, amb la llenya i el carbó. Llavors, d'aquesta casa que està aquí, doncs, la gent se'n recorda de moltes històries, de com estava distribuïda la casa, de les festes que es feien, doncs, com mataven el cabrit, de festes que feien, doncs, i d'anècdotes relacionades també amb el que dèiem, amb la Guerra Civil, una cosa que va passar al Clot de Matabous, que està aquí darrere. Llavors, tota aquesta zona, com que és tan gran, doncs, també ha servit d'amagatall a vegades de gent que s'ha amagat durant a la muntanya, en èpoques de guerra, coses que han passat, doncs, a un os que es va escapar d'un circ, li van tirar un tret aquí als Cingles de Costa Vella, que està cap allà, llavors aquest os el van baixar cap al poble de Sant Aniol, on el van passejar pel poble per veure, perquè la gent veigués també que era veritat que es havia matat un os aquí a la zona del Ventós. Llavors m'ha agradat molt escriure aquest llibre per tot el que acabes aprenent de persones que, entre cometes, tenen quasi bé 50 o 60 anys més que la persona que l'ha escrit, no? I me'n recordo, doncs, de diferents anècdotes, sobretot el que he après amb les persones amb les quals m'he entrevistat. En aquest procés, doncs, m'ha ajudat una noia que és de Sils, que es diu Laura Soliva. Aquesta noia és la que ha aglutinat també una miqueta el sentiment d'aquestes persones, i entre els dos, doncs, hem anat teixint una història. Una de les coses que més m'ha impactat, doncs, ha sigut quan vaig poder anar a casa de la Conxita Colom i del Lluís Colomer, que van ser dels últims masovers que van estar aquí en aquesta casa, als anys 60. Llavors, aquesta casa va estar durant uns 30 o 40 anys abandonada i s'ha reconstruït tota de nou. Llavors, també tot el procés de reconstrucció de la casa, que aquesta pedra, doncs, és tota la que hi havia abans. Llavors, s'ha reconstruït, s'ha com reconstruït de nou, tot de zero, però amb la pedra que ja hi havia. Llavors, aquesta obra ha sigut obra del senyor Vicenç Fises, a la qual en aquest llibre, doncs, se li està fent un homenatge. Un homenatge amb aquest... És un llibre que ell diu que la vida, totes les coses se li té que donar un destí. I el destí que li ha donat ell en aquesta casa tan gran, doncs, és una recuperació de les masies pairals catalanes tradicionals, i això és el que també es vol reflexar en el llibre. Hi ha una extensa entrevista en l'actual propietari de l'hotel, el senyor Vicenç Fises, en la que s'expressa això, doncs, com van trobar l'aigua, com va ser el procés de compra de la casa, com es va reconstruir, tot el procés que ha fet que ara estiguem en un hotel de 4 estrelles i que, a més, s'hagi recuperat un monument que per la Garrotxa, doncs, és una de la casa molt emblemàtica, sobretot relacionada amb la família Ventós, que eren
els que abans doncs, vivien aquí. Aquest llibre parla doncs, de moltes zones de la Garrotxa que tothom més o menys, doncs, en més o menys mesura coneix. Per exemple, hi ha la Font de Fontpobre, que és molt coneguda pels excursionistes, on s'hi feien uns lliris, hi ha la història dels lliris de Fontpobre, hi ha les històries de Can Xel, que baixaven, doncs, que la gent que vivia a tota aquesta muntanya havia de baixar a peu i marxar a les 5 del matí o dels quarts de 6 per arribar al col·legi a l'hora. Els deixaven marxar inclús més d'hora perquè poguessin pujar per la muntanya i no se'ls hi fes fosc. Anaven amb unes llanternes d'aquelles d'oli. Llavors, totes aquestes històries doncs, que es recullen aquí formen part de les condicions de vida de la Garrotxa de tot el segle XX. No crec que hi hagi molta diferència entre una zona doncs, de Sant Jaume de Llierca, per exemple, o de la Vall d'en Mas, amb la zona aquesta d'aquí de les Planes d'Hostoles, la Vall de Llémena, que tradicionalment doncs, la gent que hi ha viscut doncs, diu que això, que han sigut gent que cultivava la terra, gent molt autosuficient i gent molt, en definitiva, de pagès i gent molt catalana. El llibre, ara com anàvem dient, doncs és un llibre que té 200 pàgines, vol dir que això no s'ha fet un gran treball d'investigació. Aquestes 200 pàgines estan basades en les 10 entrevistes primer, que fan tota una història, fins a arribar als dies d'avui. Llavors tenim uns peus de pàgina on expliquen molt bé les coses que potser amb els anys doncs, també ens ha canviat una miqueta el llenguatge. I llavors hi ha tota la part de galeria gràfica, galeria de fotos que es van combinant junt amb el text i que tenen fotos bastant espectaculars, com la del quan van matar l'os, que està sobre d'un matxo, les condicions de la família, com cultivaven els camps, com els jornalers marxaven a bosc, com els traginers traginaven la llenya d'amunt i avall, i tota la... Aquest arxiu fotogràfic que ha costat molt de trobar i que s'ha anat ajuntant amb diferents doncs, arxiu fotogràfic de Masies, hi ha intervingut el Museu de Badalona, l'Arxiu Episcopal de Girona, també el tema de la Baronia de Santa Pau, els ajuntaments d'Olot, els ajuntaments de molts llocs de la Garrotxa que fan que aquest llibre hagi pogut ser una realitat. Doncs aquest llibre surt per aquest Sant Jordi, però a part d'aquest Sant Jordi doncs, el podreu trobar molt endavant, més dates endavant, perquè és un cop el llibre està a les llibreries, es podrà adquirir. Per Sant Jordi ja sabem que els escriptors novells a vegades doncs, competim amb títols molt complicats de debatre, com coses que es fan per la tele o altres coses més potents, més mediàtiques. En canvi, aquest és un llibre que parla del localisme, que parla de coses que no s'haurien de perdre mai i que podreu trobar a partir del dia de Sant Jordi a les diferents llibreries, a la Garrotxa, sobretot, a la llibreria Drac de Sant Jordi, d'Olot, i als diferents llibreries dels pobles circumdants de la vora de Sant Aniol de Finestres i d'aquí de Sant Iscle. Llavors només em queda recomanar-vos-el perquè crec que aprendrem coses, tant si sou petits com grans, i que és un bon regal per Sant Jordi o per una altra data, perquè reflexa molt bé el que són les condicions de vida d'aquí de la Garrotxa i segurament aprendreu doncs, això que deia moltes coses. Moltes gràcies.